L'Oficina que defensa els drets del menor a les Balears va dur a terme 300 actuacions i va obrir 172 expedients durant l'any passat. S'ha detectat, a més, un petit augment en relació a fa dos anys, sobretot en l'àmbit educatiu. El motiu és la consolidació d'aquest servei cada vegada més conegut. Les mares són qui més han anat a aquest organisme de protecció dels infants. Fa poc, l'ONG Gerrana denunciava així els abusos sexuals als nins i nines, el que representa una quarta part dels maltractaments que ha detectat l'Oficina de Drets del Menor al 2009. La memòria d'aquest organisme, que actua sobretot en matèria d'integració social i protecció dels infants, no constata canvis significatius respecte a l'any anterior. Les xifres són més o menys constables en quant a distribució preventiva. Sí que s'ha produït un petit augment del nombre d'actuacions en relació a educació, perquè de cada vegada se coneix més la figura de l'oficina. L'oficina de la qual és responsable Bernassa ha donat una solució a la meitat de les demandes. Un 20% s'han derivat a altres institucions i la resta ha quedat en l'aire. En determinats casos, fins i tot per manca de cooperació de la persona denunciant, o perquè no hi ha una resolució possible, perquè és un conflicte familiar que està enquistat i no té una solució determinada, però el 50% directament el personal de l'oficina ho resol. Cercant ajuda, orientació o informació, s'han adreçat a l'Oficina de Drets del Menor, sobretot les mares dels infants, en un 44% dels casos. Un 22% han estat els pares i un 16% professionals.